més de 6.000 metres quadrats de mòduls fotovoltaics. Són els primers d'una sèrie que irà creixent i molt en els pròxims mesos. València Port aspira a convertir-se en els pròxims anys en un port neutre en emissions, és a dir, un port 100% verd. Esta primera fase, ubicada en el moll Príncep Felip, duia en proves des del passat mes de desembre i en pocs mesos ja ha aconseguit cobrir quasi el 4% de les necessitats totals dels molls valencians. Quan estiga finalitzat el següent parc solar de la Terminal Europa, s'espera multiplicar per 5 esta capacitat. El consumo del puerto actual es el equivalente a una ciudad de aproximadamente 120.000 habitantes. Son 2.700 paneles, son 2.200 megavatios hora, ya hemos comentado la importancia de esa producción de energía, que es el 3,5%. Creo que es importante poner en valor que con esta instalación y la que en breve se finalizará de VTE, pues llegaremos a tener el 22% de la energía que consume la autoridad portuaria con origen solar, ¿no? Yo creo que eso es algo positivo, una buena noticia. Esta important aposta per l'energia solar se suma a la resta d'iniciatives que el Port de València du endavant en matèria de sostenibilitat, com l'ampliació de les connexions ferroviàries, la connexió dels motors de bucs atracats a subestacions elèctriques o l'ús de l'hidrogen i altres fonts energètiques renovables. Una carrera ferma que en el cas del Port de Gandia està a punt de completar-se, convertint-se de manera imminent en el primer port europeu autosuficient. El nou camp solar del moll Príncep Felip ha sigut subvencionat pels fons Next Generation de la Unió Europea i el Plan de Recuperació, Transformació i Resiliència del Gobierno d'Espanya.